Estrena de la temporada del Campionat de Catalunya de Muntanya amb la 6a edició de la pujada a les Ventoses. La prova, que va plegar una quarantena de pilots, es va disputar en un tram de 5,3 quilòmetres, amb centre neuràlgic a Sant Jaume dels Domenys, al Baix Penedès. Gran expectació dels aficionats al món del motor, tot i la pluja, que va fer acte de presència durant la matinal i que va condicionar l'evolució de la cursa. Després de les mànegues d'entrenaments, l'organització, a càrrec de l'escuderia Penedès, havia programat 3 mànegues de cursa. El guanyador de la jornada va ser Francesc Montner, que amb un Demon Car R2 va fer valer el temps aconseguit en la primera de les carreres per endur-se la victòria final. Com la resta de monoplaces, Montner no va sortir en la segona, que va coincidir amb un xàfec que va deixar l'asfalt molt lliscant. La pujada per mi és una de les més maques, molt llarga, i tècnica ràpida, lenta, tècnica de tot, no? I bueno, la pujada ha sigut molt complicada avui. A primera hora estava tot molt humit, hi va ploure, estava molt complicat, s'aguantava bastant menys que l'any passat, teníem menys grip que l'any passat, però bueno, després ha fet una de bastant bé, molt més malament que l'any passat, diguéssim, perquè no hi havia tant de grip, i després, bueno, ha plogut. Ha sigut una mala sort també, no? Hòstia, és que ha sigut bons a la primera, perquè com que eren 3 pujades de carrera avui era diferent que sempre. Sempre són 2 i 2, i avui eren 2 i 3. Mira, ho feia més, una mica més, si vull ser més maco, no? Perquè podem disfrutar més. La segona posició va ser per al balear Pedro Mayol, amb un Silver Car, que va cobrir el recorregut amb una diferència d'1,37 segons respecte al líder. El podi el va completar l'andorrà Ramon Plaus amb un Speedcar GTR, després de marcar un temps de només 4 dècimes més que el segon classificat. En turisme és victòria per l'actual campió de Catalunya de la categoria, Gerard de la Casa. Amb el seu habitual Seat Córdoba o el Rallycar, de la Casa va ser 5è a la general gràcies al temps aconseguit a la primera de les 3 carreres. El segon calaix del podi en turismes el va ocupar Joan Salvans amb un BMW M3. Salvans superaria per poc més de 2 segons el tercer classificat, Luis Aguilera, que participava als comandaments d'un Seat León Long Range. Pel que fa a la regularitat en muntanya, el guanyador en regularitat superesport va ser Jaume Ros, amb el seu Volkswagen Golf MK1. Segon va ser Jordi Navarro, amb un Renault 5 GT Turbo, mentre que la tercera posició se la va endur David Cendra, amb un Peugeot 205 Rally. En la regularitat esport, el triomf va ser per Francesc Montner Aguilera, pare del guanyador de la jornada, amb el seu veterà Renault Dauphine. Darrere de Montner es va classificar Antonio Cruces amb un Peugeot 205 Rally. El trofeu propulsió se'l va endur Àngel Padilla, 19è a la classificació general, al volant d'un Ford Sierra Cosworth. La propera cursa del Campionat de Catalunya de Muntanya tindrà lloc el 19 d'abril i serà la pujada a Sant Mateu de Bages, que arriba a la seva 17a edició.